Ah! No, no feu això! Ai, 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 ai! Oyukawa! En aquell moment, no parava de donar-me a mi mateix tota mena de justificacions. Vaig cap al mar brillant, ni la samarreta m'he tret, i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas picar l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? Així seré feliç. O digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara, i així seré feliç. Kimagure Orange Road. Arrels d'infart, la Madoka en el poble misteriós. A la tardor, les muntanyes es canvien de roba. Poema d'en Kiyosuke. És broma. Els meus avis m'havien enviat una carta per convidar-nos a anar a les festes del poble. I és per això que ara estem fent senderisme per aquestes muntanyes impregnades de tardor. Vaja. Ah! Quin aire més pur. Ei, maco, que et passa res? Que has vist alguna cosa? Això és cosa dels meus avis. Què mires, si no hi ha res? Maco, sisplau, no m'espantis. Què et passa? Reacciona. Sí, perdó. És que el cel és tan preciós que m'he quedat embadalit. Però què coi li agafa? Ni idea. Ostres. Maco, espera't, on vas ara? Vaig a mirar què hi ha més endavant, eh? Em vull assegurar que no ens hem equivocat de camí. Els hi he de dir que no facin servir els poders. Kiyosuke, has decidit fer drecera. Quant de temps, àvia? Hola, benvingut. Caram, noi, com has crescut. I et comences a semblar molt al teu pare. De debò? Per cert, àvia, això d'allà... Estic tallant una mica de llenya. Ja ho veig.
Ho fas a la teva manera. Espera't un moment, que acabo ara mateix. No ho facis. Ja us vaig dir que portaria uns quants amics i estan a punt d'arribar. M'entens, oi? Oh, sí, és clar que t'entenc. Què? Que l'avi ens ha sortit a buscar? Tia, és increïble el que se't ve! Dale, avi! Gira més de pressa! Vinga, va! Ai, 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 ai. Hola, Kiyosuke. Hola, avi. Quant de temps sense veure't? Escolta una cosa. Però on vas amb tanta pressa? Ets massa impacient. Déu meu, que t'has fet gaire mal! No, em trobo bé. Ah, però quin poc seny! No t'adones del que has fet? Ai, què dic, és una broma de família que... Ei, t'has perdut una cosa impressionant de debò. Què? És que el teu avi és una passada fent trucs de màgia, és boníssim! Els seus trucs de màgia són fantàstics, s'hi podria dedicar i tot. Tens un avi molt divertit. Sí, Déu-n'hi-do, Ostres, vostè és genial! Com es nota que és l'avi del meu amor! Quines coses que dius, Hikaru! Això de convidar la Yukawa i tota la colla potser no ha sigut bona idea. Tampoc no cal que t'enfadis per tan poca cosa, home. Et sembla poca cosa? Trobo que el fet que tinguem poders sobrenaturals no és poca cosa. No feu això! Ai! Però que ximplet, es veia d'una hora lluny que cremava. Per què l'agafes? Era de la mena de coses que s'han d'evitar. Que no ho enteneu. Què passa? És que els teus amics no en saben res? És prou evident que no. Fora! Ja n'hi ha prou! En resum, tots estan molt contents d'haver vingut, però no han de descobrir el secret. Confio en vosaltres. Us ha quedat clar, avis? Oi que sí? Sí. Aquest nano pot arribar a ser bastant empipador. Sí. Oh? Kiyosuke! M'has espantat. Què passa? Va, acosta't un moment. Hi ha una cosa que m'he oblidat de preguntar-te. Pregunta. D'aquestes dues noies, la Yukawa i la Hikaru... Sé que una d'elles és la teva xicota, però quina? Què? No. Acaba de tallar, tu vols? I per què jo? Yusaku! Està bé. Gràcies.
Ostres, d'això en dic jo un bon cop, molt bé. Maco, t'has fixat quin cop ha fet? Què és neu? Exactament. Renoi. Es pren el whisky amb neu. Que refinat que és. Però és estrany. No sembla que es pugui trobar neu per aquí a la vora, ara. Tens raó. És que és neu d'aquella muntanya. És la neu perpètua que hi ha al damunt de la roca Tengu. Eh? L'han portat d'allà. Deu ser esgotador pujar una muntanya tan alta. No gens, és un moment. Només m'he de... Però què fas? Per què no el deixes parlar? Què? Ah, no, és que he pensat que li aniria bé un massatge a l'esquena. Però si puges aquí t'hauries de treure les sabates. Què? És veritat, les porto posades. Hi ha una història que va passar, deu fer aproximadament uns 20 anys. Sí? Diria que va ser més o menys en aquesta època de l'any. Va venir per aquesta zona un jove de la ciutat. Subasa, on t'havies ficat? Ah, què t'ha passat a la pota? Ah. Has tingut sort, veig que algú te l'ha curada. Com me n'alegro. Tu deus ser la persona que ha curat el meu Subasa. Sí, Vaja, o sigui que ets fotògraf. encara sóc un principiant. I llavors, tots dos es van enamorar. Però... No, ni parlar-ne, no permetré mai que us caseu. Per què? No ho entenc. Doncs és ben clar perquè ho dic jo. I per tant no pot ser. El que no pot ser, no pot ser. Si dic que no, és que no. La meva filla no és com tu. No és una persona normal. La nostra família té... Ei, es pot saber què coi fas? Jo? No res. Va, que la història és molt interessant. De manera que aquella noia no era una persona normal, eh? El que passava és que segurament, com que era filla única, no volia que se l'emportessin. Sí? De debò que era per això? Esclar, no pot ser cap altra cosa. Oi que tinc raó, avi? Què? Aquella muntanya? Això mateix. M'agrada prendre'm el whisky amb la neu perpètua que hi ha damunt la roca Tengu en aquella muntanya.
Què me'n dius? Si de debò et vols casar amb la meva filla, aconsegueix neu d'aquell cim i pren-te una copa amb mi. I llavors, la tarda abans de la festa... El jove va tornar amb la neu. Vaja! Ah! I van ser feliços per sempre! I llavors el jove va ser prou valent per dir una cosa. Va reconèixer que, de fet, la noia l'havia salvat. Gingoro! Gingoro! Atenció, ja s'acosta! Gingoro! Hikaru, Yusaku, aneu a buscar-lo per l'altra vora. Sí, aneu en compte. Ayukawa! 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 Achim! Achim!
Potser amb la roba molla té fred. Podria agafar una pulmonia. És veritat. Amb la roba tota xopa agafarà fred. En aquell moment, no parava de donar-me a mi mateix tota mena de justificacions. A Yukawa. Però, avi! He arribat a temps de rescatar-te. Què? Però, si jo... No, jo... Ostres! Què ets dolent? Vinga, ànim maco, no et rendeixis. Corre, Hikaru, que ja han començat. Va, afanyes! Ja han començat, ja han començat! Anem! Vaja, aquest és l'últim tir. Fes més força amb l'espatlla. Eh? Has d'estirar més el braç. Com? Així? Per cert, aquella història del teu avi deu ser la història dels teus pares, oi que sí? Doncs sí. I ha dit que ella l'havia salvat al final. No m'estranya gens. Eh? Una dona sempre desitja que li vagin bé les coses a la persona que s'estima. Ah, mira de tocar aquell ninot, em fa gràcia. Som-hi, doncs. L'estiu va començar a sentir-se trist sense mirar de tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, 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 amor de foc. Aquella nit, el nostre últim passeig, et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat. No vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard. Però no vaig sentir el telèfon i eres tu, amor meu. Una colla ardent a l'estiu va començar a sentir-se trist sense mirar de tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcirà l'hivern, crema, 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 amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou.